A la tarda, Esquerra Republicana va presentar el seu programa electoral als veïns del barri de Pequín, un barri que Esquerra aposta per millorar a través de la dinamització del comerç i el cobriment de la Riera Cap Aspre. El Partit Republicà vol implantar mesures de descompte a les zones blaves per als usuaris del comerç cagallenc. Una cinquantena de persones van poder exposar els seus dubtes i suggeriments als membres de la candidatura d'Esquerra, que segueix amb els seus actes per estar a prop de les persones, amb la voluntat de presentar les seves propostes, però també recollir les inquietuds dels veïns. Carme Campà, número 4 de la llista d'Esquerra, va exposar que el seu partit portarà a terme una renovació integral del mercat municipal i n'eliminarà les barreres arquitectòniques. Per la seva banda, l'alcaldable republicà, Jaume Puig, va exposar les prioritats per millorar el barri de Pequín que contempla el programa d'Esquerra. Una zona que està fent i té molta activitat, crec que es mereix el reconeixement nostre d'explicar-los tota l'evolució del nostre programa en grans trets. En aquest barri, el tema estrella ha de ser el cobriment de la Riera, a part de seguir amb el desenvolupament d'ampliació de voreres i possiblement ampliar la zona comercial peatonal per lo que fa referència al carrer Riera. Al mateix acte, Esquerra va presentar un document on es recull de forma gràfica la feina feta els darrers 4 anys. A la memòria es destaquen aspectes relatius a la promoció de la ciutat, com el Festival Àrticum, i es fa incidència en la nova urbanització i il·luminació de la plaça de l'Església, així com les principals actuacions d'Esquerra en aquesta legislatura. Un document que el president de la secció local del partit, Josep Besart, va explicar que ha estat pagat íntegrament amb fons del partit.